A la Diputació de Barcelona ja tenim en funcionament el portal de transparència. És una eina que permet als ens locals i a la ciutadania tenir accés i coneixement dels següents àmbits: organització i estructura, acció de govern, gestió, actuacions jurídiques i contractació i convenis. En l'àmbit d'organització i estructura s'informa sobre els òrgans de govern, l'estructura i recursos humans, el sector públic dependent i l'agenda corporativa. En l'àmbit d'acció de govern es difon la planificació estratègica de la corporació, els recursos oferts als ens locals i a la ciutadania i els resultats de l'avaluació de les polítiques públiques. En l'àmbit de gestió es fa pública la informació relativa als pressupostos, al patrimoni de la Diputació, a les subvencions planificades, concedides i justificades pels ens locals i la ciutadania i als sistemes de gestió de la qualitat implantats. En l'àmbit d'actuacions jurídiques es poden consultar els reglaments i les ordenances corporatives, així com els acords del ple, de la Junta de Govern i de les comissions informatives i de seguiment. En l'àmbit de contractació i convenis s'informa dels acords de col·laboració i contractes que signa la Diputació. La Coordinació General Impulsora de l'Estratègia Corporativa en Transparència, Accés a la Informació i Bon Govern és la titular del portal i ha encarregat la gestió a la gerència de la Diputació. La Subdirecció de Modernització Corporativa i Publicacions Oficials és l'òrgan que gestiona el portal de transparència sota la direcció de la gerència de la Diputació. Les gerències i direccions de servei són les responsables que la informació que es difon és veraç, objectiva i actualitzada. Ara que ja coneixes una mica millor què és i per què serveix el nostre portal, consulta'l. transparencia.diva.cat